Chikua, l'àguila que protegeix. Hi havia una vegada Akiro i Edna, que caçaven de nit amb fletxes i arcs, però se'ls va acostar la poderosa àguila anomenada Chikua, avisant Akiro que la seva dona estava en perill. Quan va arribar a casa, uns homes robant, al veure-ho, van fugir en la foscor. Mentrestant, a l'altra banda del riu, la Chikua vigilava des d'un arbre a una parella que seguien uns pispes. Edna va creuar el torrent, sense saber que va venir per darrere de l'animal. Com se'l va veure, una granada, llançant-li una fletxa, la va fer caure. El jove caçador, quan va veure el que va fer, va fugir. L'animal de peu va allargar el seu cap. Traient-se la fletxa, va perseguir a Edna, que es va amagar en un pou, però la Chikua el va esperar a prop. Es va ficar a una granolla de fang, però amb el seu bec la va trencar. El van disfressar d'ancià, però quan s'anava en canoa, l'au, amb les seves grans urpes, el va portar a la riba. El jove, demanant-li perdó, li va dir que faria el que li demanés. Llavors l'au va parlar. Des d'ara em defensaràs dels caçadors. Edna, acceptant, amb el temps es va guanyar la confiança de l'au. A més, una tarda, que la Chikua es va trencar una ala, va conèixer a la fada de les aus, que la va guarir. Edna va viure amb ella dies d'alegria i tenint molts nens, els van deixar volar sobre les àguiles.